La plaça de la Mainada estrena nova imatge. Amb més de nou mobiliari urbà, aquest indret de Navas compta amb zones enjardinades, nous jocs per a infants i aparells de gimnàstica per a gent gran. Els veïns esperaven amb candeletes aquesta reforma. És molt encertat, per una zona molt poblada, i bueno, crec que feia falta. A més, el que hi havia abans era com molt, molt llestimós, no? Està divina i preciosa i tot, que estava encantada con ella. Muy bonita, estava descuidada completamente i ara ja podremos disfrutar d'ella. M'ha quedat molt bé, esperem que se mantenga i que les flores també se mantengan. Les obres d'aquesta remodelació van començar el novembre de 2013. Abans, però, hi va haver un procés participatiu entre els veïns en el qual es va descartar la construcció d'un pàrquing soterrat. És una plaça molt reivindicada. La veritat és que això estava fet una porqueria. Es va expropiar i hem aconseguit fer una plaça que jo crec que és una plaça bonica, útil per la gent. S'ha fet amb un procés participatiu i, per tant, s'ha fet a gust del que volien els veïns. Aquesta plaça té una connotació diferent i perquè està amb la proximitat, amb la frontera entre un altre barri, com entre altres dos barris, com és Sagrera i com és el barri del Congrés Indians, i per tant recupera una centralitat, redefineix un nus viari que estava en entredit en tant en quant aquesta plaça no era una realitat. En total s'han urbanitzat 3.900 metres quadrats amb un pressupost de 627.000 euros.